Benvinguts i benvingudes a la prova de valencià de la Siacova del nivell C1, organitzada per la Universitat de València. Material d'examen. Per a poder fer la prova, us han donat el material següent. El quadern d'examen, en el qual hi ha els enunciats de les activitats, i les dues plantilles de respostes. En una, heu d'escriure el text de l'activitat 1 i respondre a les preguntes de l'àrea 3. I en l'altra, heu d'escriure el text de l'activitat 2. Aquest és l'únic material que es corregirà. En la part superior de les plantilles de respostes, heu d'escriure les dades que se us demanen. La correcció de la prova es farà virtualment, de manera que la persona que la corregisca no podrà veure en cap moment aquestes dades. En el quadern d'examen podeu fer esborranys, anotacions, subratllats, però no es tindran en compte a l'hora de corregir. Estructura i durada de la prova. La prova consta de tres àrees: comprensió oral, mediació i expressió escrites, que val un 45%, coneixements gramaticals i lèxics, que val un 20%, i expressió i interacció orals, que val un 35%. Per a superar la prova, cal obtenir una puntuació del 60% del total. A més, l'àrea 3 s'ha d'aprovar amb un mínim del 50%, i de les altres dues àrees, una es pot aprovar amb un mínim del 40% sempre que l'altra se supere amb un mínim del 50%. En aquesta fase només us examinareu de les dues primeres àrees. La prova té una durada de 3 hores que començaran a comptar des que s'acabi l'àudio del primer exercici. Una vegada acabat el temps, no es podrà escriure res a les plantilles de respostes. Resultats. La persona responsable anotarà a la pissarra la data de publicació dels resultats. Instruccions de realització de la prova. A l'hora de fer l'examen, heu de tenir en compte les instruccions següents. La prova s'ha de fer amb bolígraf blau o negre. No es pot utilitzar llapis. No s'ha de redactar en majúscula. No es pot fer ús de tinta o cinta correctiva. No es poden posar dades personals reals ni cap altra informació o senyal que permeta identificar la persona que s'examina en cap lloc de les plantilles de respostes, excepte en el lloc reservat per a les dades personals. Si es fa, l'examen podria ser anul·lat. No us podeu emportar cap document de l'examen. Les respostes errònies no descompten, excepte en l'àrea de comprensió oral, mediació i expressió escrites. Si necessiteu un justificant d'assistència, demaneu-lo a la persona responsable de la prova. Llegiu les instruccions que hi ha en el quadern d'examen. Tot seguit, començarà la prova amb l'àrea de comprensió oral, mediació i expressió escrites. Escoltareu dues vegades l'àudio i entre les dues audicions disposareu d'un minut per a prendre notes. També podeu prendre notes durant l'audició. I no oblideu apagar o silenciar els telèfons mòbils. Moltes gràcies.